ens va semblar interessant participar en aquest concurs. O sigui, ja ens coneixíem de la uni i tot, i ens va semblar doncs, que ens ho passaríem bé, sobretot si podem guanyar millor, però bueno, és tota una experiència el fet d'estar aquí. Hem començat ara a fer doncs, les pautes que ens han dit, però bueno, anem una mica atrasats perquè encara no hem decidit el repte, però bueno, bé, em sembla interessant. Jo crec que gràcies a la primera que hem fet doncs, veiem quines són com les nostres fortaleses i les nostres habilitats. En aquesta ocasió, per exemple, tenim una persona X, Laura, que té dificultats per desplaçar-se a la seva universitat. Llavors, volem una mica veure si li podem ajudar amb aquesta activitat que estem fent ara. Estem aprenent molt, teníem un projecte una mica pensat, així havíem fet una mica trampes, però de cop no ens ha servit de res, ho hem canviat des de zero i va superbé de moment, estem passant una cosa totalment nova, que no estem res especialitzats i estem aprenent molt de moment. I amb ganes de seguir i amb l'esmorzar ara també tenim ganes, la veritat. Ens estan explicant diferents maneres i metodologies de resoldre problemes i està sent molt interessant veure gent també amb ganes de fer noves coses i amb ambició, doncs, no sé, és molt xulo aprendre de tots i compartir aquesta experiència. Bé, la veritat, ja queden poques horetes per acabar l'evento, però la veritat que supercontents, portem tot el dia treballant, bastant cansats, i ara ja es noten les hores, però ja amb ganes d'arribar a la solució final, que encara no tenim del tot clara. Estem treballant en un nou sistema d'etiquetatge dels vehicles per la classificació ambiental d'acord amb la seva contaminació. Lo que va a hacer es recopilar la información de diversas estaciones a nivel mundial y cuando las compile se va a retroalimentar para predecir futuros escenarios. Quedan 42 minuts per lliurar la presentació i llavors estem acabant de polir els últims tocs de la nostra solució i acabant de veure com ho podem explicar i presentar d'una forma dinàmica per així sorprendre el jurat.